Història de Xixona al carrer, la soldadesca. L'origen de les nostres festes de moros i cristians cal buscar-lo al segle XVI en les companyies de milícies urbanes que tenien l'obligació de defensar el nostre litoral davant de l'atac de les tropes corsàries. En 1562, Felipe II va crear les milícies provincials, que són un conjunt de companyies de 100 homes que estaven dirigides per un capità, un alferes, un sergent i 4 caporals. Aquests càrrecs eren nomenats per l'Ajuntament entre les nobles i ciutadans. Sabem que en el segle XVI a Xixona hi havia 2 companyies de milícies urbanes i que tenien que defensar la zona que està en la Vila Joiosa. Per exemple, Martín de Viciana, en 1564, en diu el següent de xixonencs. Son gente belicosa, fuerte y recia para todo. Y esto lo han mostrado no solamente en muchas salidas de socorro que han hecho a la Villa Joiosa y a los lugares de la Huerta de Alicante contra los turcos y otros corsarios, pero aún en muchos bandos muy reñidos que han tenido entre ellos. Aquestes milícies urbanes periòdicament tenien que eixir i marxar i comprovar el funcionament del seu armament. També eren conegudes popularment com la soldadesca. I això és tot. Ja saps, ixer al carrer, posa la mascareta i si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.